L'alcalde d'Alzira, Diego Gómez, ha anunciat que la trobada d'escoles en valencià de 2020 podria celebrar-se a Alzira. Bueno, és un estat inicial, no? És a dir, nosaltres el que hem anunciat des de Compromís és que, i el nostre programa electoral, és que nosaltres anem a sol·licitar a la coordinadora de centres d'ensenyament de la Ribera, d'ensenyament en valencià de la Ribera, la petició de que puguem organitzar la trobada 25 anys després. L'any 1995 se va fer per primera i única vegada la trobada d'escoles en valencià de la comarca de la Ribera a Alzira, i el que voldríem és 25 anys després, en el 2020, poder realitzar la trobada. Nosaltres la intenció és sol·licitar, si repetim en el govern, sol·licitar la celebració de la trobada hacia la nostra ciutat. Una gran festa pel valencià que l'alcalde indica com a referent quant a la llengua. Crec que és molt important perquè el referent de la trobada és un referent comarcal d'unió dels pobles i és un referent de juntar a moltíssima gent i sobretot en un moment en què la ciutat d'Alzira ha normalitzat molt el tema a nivell educatiu, el tema de les línies d'ensenyament en valencià. Pràcticament tots els centres educatius públics tenen línia d'ensenyament en valencià, amb la qual crec, i també la unió que tenen i la coordinació que tenen els centres, tant públics i concertats també, en aquest sentit podria servir-nos per a projectar una visió molt més unitària de funcionament del que suposa l'educació en la nostra ciutat. Una ciutat que és amiga de la infància, una ciutat educadora, pues estaria molt bé que organitzara la trobada d'Escola d'Ensenyament en valencià. Jo ho veuríem un poquet el tema, l'èxit que està funcionant molt bé del parc de l'Alquenència, ens dona una garantia de poder fer coses molt xules allí, amb la qual jo crec que si podem fer la petició la farem i crec que per la coordinadora no hi haurà cap problema i començarem immediatament a organitzar d'alguna forma la comissió organitzadora de la que serà la trobada a la nostra ciutat. Per altra banda, Escola Valenciana ja ha llançat un concurs per a seleccionar la imatge anunciadora de les seues festes per la llengua per al 2020, dedicades a la mestra Empar Navarro i Giner. Els treballs s'han d'enviar fins al 15 de juny de 2019, han de ser originals i inèdits, així com representar el lema de les trobades 2020, Arrels de vida, llavors de futur.